Hola, soc la Ximena Gadea i soc consellera municipal portaveu del districte de Sant Andreu. Per mi un dels problemes més importants que té el districte de Sant Andreu és el tema de la presó de la Trinitat Vella. A mi el que més m'agrada de Barcelona és que és una ciutat d'acollida. Jo com a nouvinguda he pogut gaudir d'aquesta sensibilitat que té la ciutat. A mi el que més m'agrada del districte de Sant Andreu és que els 7 barris són molt diferents entre ells i tenim com una representació de Barcelona a dins del districte. El que més m'agrada del districte és la problemàtica social que potser té els barris de la Franja Besòs. El més important que s'ha de realitzar en aquest mandat al districte és intentar resoldre la problemàtica social dels barris de la Franja Besòs i fer equipaments nous a tots els barris que es necessiten. El que més m'agrada d'Unió és la part humanista que té el partit, que potser altres opcions, altres partits no ho tenen.